Els de la primera hora marxem que ja ens fan fora. S'apaga el pilot vermell. Pel que queda en el convent demanarem un augment. Potser els la colarem. No volem que estigueu de dol, que el dilluns dormirem quan surti el sol. Si aquest final no us agrada, reclameu la vostra Al entrada. despatx del director. L'últim que tanqui el llum, que farem bomba de fum. Adiós i ximpum. Això no és un enterrament. Estem blancs, però el cos el tenim calent. Fins aquí. Quim Morales, l'Esquerdo. Fins aquí. El Ramoneda, la Flórez. Fins aquí. El Marc Bala, que s'atabala. Fins aquí. I el Joan Ferrús, que friqui. Fins aquí. Ha anat fantàstic i moltes gràcies a tothom que ha pogut col·laborar.